A Europa hi ha 10 països on en el moment de posar una denúncia per violència de gènere, automàticament se'ls adjudica protecció durant 14 dies. A Espanya això no passa fins que hi ha judici. Aquí, en el moment de posar la denúncia, a vegades encara se'ls posa en dubte. Encara seguim vivint una societat masclista, allà on allò que deien les dones sempre se posa en dubte. Clar, una dona que ha de denunciar una agressió sexual i si el que se troba pel camí és que se li posa en dubte la seva paraula, aleshores és normal que digui que no s'ha sentit recolzada per part de les institucions. A Espanya, de cada 100 sol·licituds, 37 són denegades perquè el jutge considera que no hi ha risc. I és que els jutges, avui en dia, encara no tenen cap protocol a seguir a l'hora de dictar sentència. És a dir, hi ha tot un enfilall de situacions de risc que hauria de bastar dues d'aquestes situacions perquè els jutges automàticament dictassin l'ordre de protecció. Però no ens tenim legislades i cadascú fa el que val. Una dona que ha sol·licitat una ordre de protecció ha de saber que pot també sol·licitar mesures civils. Les mesures civils són la separació provisional, l'atribució de sous de la vivenda, els aliments dels fills, són tota una sèrie de necessitats que te permeten deixar de viure en el maltractador, en la persona violenta i tenir aquestes mesures que tenen una duració de 30 dies. Avui en dia, fins a un 30% de les dones a Espanya acaba retirant la denúncia. La Teresa és la presidenta de l'Associació de Dones de Can Picafort. Fa 19 anys que acompanyen víctimes de violència de gènere. Després de quasi dues dècades de tocaró amb les mans, aquesta és la seva conclusió. Mira, aquí la llei, fins que no els ha mortes, no fan res. I llavors les penes són tan suaus, que ells se donen per satisfets. Això està així de clar. A l'any 2018 són testimonis de com encara queden casos aïllats de masclisme dins les institucions. Un cas que ella va anar a denunciar i va anar a la Guàrdia Civil i la Guàrdia Civil no li va fer ni cas. De que perquè era estrangera, pues que el que venien aquí les dones eren aprofitats dels homes i que quan tenien tot, pues llavors li pegaven una cosa i els atreien de fora. També veuen com les víctimes se'n penedeixen o retiren la denúncia una vegada que l'han posada perquè es troben desemparades. Consideren que les penes no són suficients. Una vegada han posat la denúncia, ningú els diu res, ningú els protegeix, ningú va a veure com estan, ningú els fa res, o sigui, a la mano de Dios. Jo per jo, que facin el judici ràpid, de què serveix? M'entens? Perquè ell ja està suelto, igualment. No està tancat. La Teresa assegura que fins que no es posi més seguretat i les penes siguin més llargues, no hi veuen cap sortida. D'aquesta manera no acabarem mai. I la desgràcia és que les que realment corren molt de perill de que les matin són aquelles que no posen denúncia, per desgràcia.